Hola, bon dia, com esteu? Comencem la tercera sessió d'aquesta setmana, l'última sessió ja d'aquesta setmana. Fem una mica coincidir amb l'horari de classes que teníem, les 3 hores, tot i que els vídeos, òbviament, són més breus. I recordeu una mica el que havíem estat parlant ahir. Havíem estat fent referència a la crítica que du a terme Kant de la metafísica, aquesta crítica de la metafísica en la qual doncs, es considera que la metafísica és aquell presumpte coneixement dels objectes que van més enllà de l'experiència, i aleshores doncs, el que ell farà és distingir entre el que és científic i el que no ho és. És a dir, ell parteix clarament de dues ciències que considera com a vàlides, que són les matemàtiques i la física, i després el que farà serà analitzar la metafísica. De fet, doncs, la seva filosofia parteix d'una crítica de la metafísica com a coneixement o presumpte coneixement d'objectes que es troben més enllà dels sentits. Ell considera que no podem tenir un coneixement científic d'aquesta mena d'objectes. I havia de distingir, recordeu també, entre el que és a priori, dependent de l'experiència, i el que és a posteriori, que és allò que depèn de l'experiència. I el coneixement seria una síntesi entre aquests dos elements. Per una banda, les sensacions que nosaltres captem, allò que ve donat, i després doncs, les estructures que nosaltres posem, és a dir, doncs, aquestes, diríem, formes a priori que fem per poder entendre la pluralitat del que ens ve donat. Molt bé, llavors el que farem ara serà parlar una mica de la crítica de la raó pura. La crítica de la raó pura és una de les obres més importants de la història de la filosofia. És una obra que es publica el 1781, després es fa una segona edició l'any 1787. És una obra que al principi genera una certa incomprensió, això doncs, obliga Kant a fer una versió reduïda, que són els prolegòmens a tota metafísica futura que hagi de poder ser considerada com a ciència, i per tant el que ell farà intentar fer-se entendre en aquell moment, en aquell context, doncs, d'aquesta filosofia tan revolucionària que ell planteja respecte al que s'havia fet abans, respecte al racionalisme i també a l'empirisme. La crítica de la raó pura es divideix en dues parts, la doctrina transcendental dels elements i la doctrina transcendental del mètode, i el que ens interessa és parlar una mica d'aquesta primera part, la doctrina transcendental dels elements, que és una primera part que és molt extensa, de fet és el volum més gran de pàgines de la crítica de la raó pura és de la primera part, i aquesta doctrina transcendental dels elements es divideix en l'estètica transcendental i la lògica transcendental. I dintre de la lògica transcendental trobarem l'analítica transcendental i la dialèctica transcendental. El que farem ara serà parlar molt breument de l'estètica i de l'analítica transcendental. A veure, perquè ens entenguem, l'estètica transcendental és l'estudi de la sensibilitat. És l'estudi d'allò que captem immediatament a través de l'experiència. I llavors aquesta estètica transcendental ens ofereix les intuïcions, el que ell anomena intuïcions empíriques i el que ell anomena intuïcions pures. Pel que fa a aquesta estètica transcendental, diríem que ell parla en primer lloc de la sensibilitat. Ell diu, doncs, tot el nostre coneixement comença amb l'experiència. Per això diem que, en primer lloc, tenim la sensibilitat, que és la facultat de rebre sensacions, és a dir, el que ell anomena la receptivitat, no? La capacitat de rebre. Nosaltres sortim al món i rebem sensacions, rebem aquests inputs del món, de la realitat, i que després hem de processar i després hem d'interpretar. Molt bé, doncs en aquest àmbit de la sensibilitat, aquest primer, diríem, esglaó del coneixement, tenim dos elements, el que és la matèria del coneixement i la forma del coneixement. La matèria són les sensacions, és a dir, és allò plural que ens ve donat, no? Llavors, aquesta matèria del coneixement, aquestes sensacions que són plurals i que són caòtiques en principi, recordeu l'exemple aquell de la poma que us vaig posar, no? Una poma és doncs, un sabor, és una olor, és un color, etc. Això el que deien els empiristes. No? Aquesta matèria, en el moment en què la rebem, és a dir, en el moment en què rebem aquestes sensacions, en el moment en què rebo la sensació, la dolçor de la poma, en el moment en què doncs, veig el color de la poma, etc., jo ja automàticament ja estic ordenant aquestes sensacions. És a dir, jo estic posant alguna cosa de mi mateix per ordenar aquestes sensacions i per tal que aquestes sensacions no siguin un caos, sinó que siguin un ordre. I aleshores és quan apareix el concepte de les formes a priori de la sensibilitat. És a dir, què és el que fa que doncs, allò que nosaltres rebem immediatament a través de l'experiència tingui un ordre. Us posaré un exemple. Per exemple, si agafem aquest bolígraf, fixeu-vos, aquest bolígraf per corregir exàmens,
En el moment en què rebo les impressions d'aquest bolígraf, veig que és vermell, veig que és allargat, que doncs, el puc obrir, que escriu, etc etc. És a dir, hi ha una sèrie de sensacions que ens venen donades, però, òbviament, jo no podria conèixer aquest bolígraf si no estigués ara i aquí. És a dir, jo no podria conèixer aquest bolígraf si no hi hagués l'espai i el temps. Per això Kant diu que l'espai i el temps són les formes a priori de la sensibilitat. Allò que ens ajuda a ordenar la sensibilitat en primera instància. Llavors, aquestes formes a priori de la sensibilitat, espai i temps, l'espai i temps serveixen per ordenar aquestes sensacions immediates que ens arriben. Curiosament, Kant diu que a partir d'aquí pot deduir les dues grans branques en què es divideixen les matemàtiques, que són la geometria i l'aritmètica. No cal dir que la geometria tracta sobre l'espai. No cal dir. És a dir, la geometria tracta sobre les propietats de l'espai. Mentre que l'aritmètica, que és un descobriment realment curiós, ens parla de les propietats del temps. És a dir, que quan nosaltres fem sumes, no? Quan nosaltres fem operacions matemàtiques, el que fem és doncs, afegir una sèrie d'unitats en el temps. No? Si dic 1 més 1 més 1 més 1 més 1, seria el mateix que quan amb un rellotge digital veiem com van passant els segons. Per això diem que la geometria i l'aritmètica són ciències, dintre, evidentment, de les matemàtiques, que utilitzen l'espai com a priori, per tant, l'espai com a alguna cosa independent de l'experiència, i el temps també com alguna cosa independent de l'experiència. És a dir, repetim, matèria i forma del coneixement. La matèria serien les sensacions que jo rebo, sensacions plurals, i la forma, en aquest nivell, seria l'espai i el temps. És a dir, l'espai i el temps serveixen per ordenar allò que ens ve donat en l'àmbit de la sensibilitat. Molt bé, hi ha una frase de Kant, molt coneguda, de la crítica de la raó pura, que ens fa pensar molt i que, en certa manera, diríem que és com la gran síntesi entre racionalisme i empirisme. Aquesta frase que encapçala la lògica transcendental, que diu que pensaments sense continguts són buits, intuïcions sense conceptes són cegues. És a dir, un pensament que no tingui un contingut no diu res, és totalment buit. Podem pensar tot allò que vulguem, però si no hi ha un contingut de l'experiència, allò que pensem doncs, no ens porta enlloc. Això després ho aplicarà a les idees de la metafísica. No? Podem pensar sobre Déu, podem pensar tot el que vulguem sobre Déu, sobre l'ànima, sobre el món com a totalitat, però no el podrem conèixer. És a dir, podrem elaborar tota mena de pensaments sobre aquests objectes de la metafísica, però no podrem mai conèixer realment aquests objectes de la metafísica. Per tant, hi ha una diferència entre pensar i conèixer. Puc pensar tot el que jo vulgui, però no puc conèixer tot allò que jo vulgui. Pensaments sense continguts són buits, intuïcions sense conceptes són cegues. És a dir, allò que jo rebo a través de l'experiència, per exemple, les sensacions de la poma, si no es troben en la poma, quin sentit tenen? És a dir, aquestes sensacions, si no estan ordenades, quin sentit tenen? Per això, de fet, els conceptes també són necessaris per ordenar les intuïcions, per ordenar les sensacions. Intuïcions empíriques i sensacions, per Kant, són el mateix. Molt bé, i parlem ara breument, perquè aquesta part és una part especialment complicada de la crítica de la raó pura, no voldré tampoc estendre'm molt, parlarem de l'analítica transcendental. L'estètica transcendental tracta sobre la sensibilitat, per tant, allò que ens ve donat i com ordenem a través de l'espai i el temps, i l'analítica transcendental tracta sobre l'enteniment. L'enteniment és la facultat de produir representacions. Si la sensibilitat era la facultat de rebre, ell anomenava que, evidentment, era la receptivitat, capacitat de rebre, l'enteniment és una facultat activa, no és una facultat passiva. És la facultat de produir representacions, de produir conceptes. Per això diu que l'enteniment és espontani, és l'espontaneïtat. Per tant, en aquest cas, els objectes ja no són rebuts a través dels sentits, sinó que els objectes són pensats. Tenim la receptivitat, hem rebut la informació de la poma, no? De les sensacions de la poma, dir que aquesta poma es troba ara i aquí, o aquest bolígraf es troba ara i aquí, i el que ara farem serà fer referència als conceptes, és a dir, allò que jo tinc a la ment, és a dir, el concepte de poma no és el mateix el concepte de poma que la poma.
No és el mateix que jo tingui a la meva ment el concepte de poma que no pas que jo estigui percebent una poma. Per tant, estem fent un salt cap amunt. Primer la sensibilitat, després l'enteniment. Molt bé, per tant, l'enteniment és la facultat de formar conceptes. I aquests conceptes són de dos tipus, empírics i purs. Concepte empíric, per exemple, el bolígraf. Concepte pur, per exemple, el principi de causalitat. Per què dic això? Perquè una cosa és aquells conceptes que sí que tenen un correlat en l'experiència i una altra cosa són aquells conceptes que ens serveixen per ordenar la resta de conceptes. I aquí és on apareix una de les nocions segurament més complexes de tota la filosofia kantiana, que és la noció de categoria. Què són les categories? Les categories són, o ell anomena també conceptes purs de l'enteniment, són aquelles estructures mentals que ens serveixen per ordenar els conceptes empírics. És a dir, no és el mateix veure una taula o veure un bolígraf que dir, per exemple, aquesta taula és de fusta. Si jo dic aquesta taula és de fusta, fixeu-vos que aquí estic relacionant aquesta, estic dient que hi ha una taula, estic dient que és realment, no que no és, per tant estic afirmant alguna cosa, i a la vegada estic dient que és de fusta, per tant hi ha una relació entre un subjecte i un predicat. Doncs bé, les categories, el concepte de categoria és un concepte d'Aristòtil, que en el cas d'Aristòtil eren les diferents formes de predicar, les diferents formes de predicar un subjecte. Si Pau Gasol és alt, doncs hi havia la categoria de qualitat que feia referència a l'alçada de Pau Gasol. En el cas de Kant, elabora una taula molt complexa, el que anomena la taula de judicis i de les categories. Aquesta taula de judicis i de les categories, hi ha diferents formes de jutjar, diferents formes d'atribuir un predicat a un subjecte, i llavors ell parla dels diferents judicis. Ell diu, parla de 4 formes de classificar aquests judicis, sobre la quantitat, sobre la qualitat, sobre la relació i sobre la modalitat. Segons la quantitat, hi ha judicis universals, per exemple, tot A és B, hi ha judicis particulars, per exemple, algun A és B, i hi ha judicis singulars, per exemple, aquest A és B. No sé, tots els éssers humans són mortals, particular, alguns éssers humans són del Barça, o singular, aquest ésser humà és del Barça. És a dir, que diríem, tenim aquests 3 tipus de judicis. Segons la qualitat, hi ha judicis afirmatius, dic A és B, per exemple, aquest individu és del Barça, negatius, aquest individu no és del Barça, i els infinits, per exemple, aquest individu és no del Barça, que seria, per exemple, quan diem afirmatius A és B, negatius A no és B, infinits A és no B. A és no B, quan diem l'ànima és immortal, evidentment estem dient que l'ànima és no mortal. Seria una mica la diferència entre el que són els negatius i els que són els infinits. No entrarem en debat sobre això perquè el que ens interessa bàsicament és el tercer grup, que és segons la relació. Segons la relació tenim categòrics, A és B, per tant, per exemple, Joan és del Barça, si diem Joan és del Barça, estic relacionant el subjecte Joan amb el predicat del Barça. Hipotètics, si llenço el bolígraf cau, suposo que això us recorda alguna cosa, i els disjuntius, o Joan és del Barça o Joan és del Madrid. Diríem que seria l'oposició entre dos conceptes. I per últim, els de la modalitat, que són els problemàtics, és possible que demà plogui, els assertòrics és un fet que avui fa sol, i els apodíctics és necessari que 2 més 2 siguin 4. És a dir, són els que parlen de necessitat. D'aquesta taula de judicis deriva Kant la taula de les categories. Per exemple, del primer grup, segons la quantitat, universals, particulars, singulars, deriva les categories de unitat, pluralitat i totalitat. No entrarem a debatre això perquè això no cal estudiar-ho, això no cal memoritzar-ho, simplement perquè tingueu la informació, perquè ens centrarem en 2 de les categories més importants. Per tant, tranquils, aquesta taula és molt complicada, però el que farem serà centrar-nos en 2 d'aquestes categories. Parlem dels judicis segons la qualitat. Quines serien les categories? Doncs segons Kant, realitat, negació i limitació. Tercer grup, i aquí sí que ens centrarem una miqueta. Segons la relació, categòrics, hipotètics i disjuntius eren els judicis, les categories, atenció, són substància, accident, causa-efecte, comunitat o acció recíproca. Mirem la primera i la segona, substància, la segona és causa.
Llavors, què és la substància? Segons Kant, la substància seria un concepte que utilitza l'enteniment per ordenar la resta de conceptes. No sé si, per exemple, dic que la poma és vermella, òbviament estic relacionat un subjecte amb un predicat i clarament és com una estructura mental que em serveix per ordenar aquests conceptes, en el cas el concepte de poma i el concepte de vermell. Però, més important encara, el concepte de causa. Recordeu Hume? Hume deia: el principi de causalitat no té cap sentit perquè l'únic que hi ha és un fet A al qual li segueix un fet B. Aquest fet A li pot seguir un fet D, E, F, G, etc etc. És a dir, si jo llenço, per exemple, un bolígraf, el bolígraf pot caure a terra, pot quedar suspès en l'aire, pot anar cap amunt, pot aparèixer Ter Stegen i parar, aturar el bolígraf. Recordeu que els efectes són múltiples. Doncs bé, Kant diu el següent: la idea o el principi de causalitat sí que té sentit, però és un principi que posa el subjecte. El posem nosaltres per entendre que determinats fets li segueixen altres fets. Per això, segons Kant, el principi de causalitat és a priori, independent de l'experiència. La causa la posem nosaltres per entendre la varietat de fenòmens que hi ha en el món. Aquesta forma, el que fa Kant és dir: Hume, tens raó per una banda, perquè les causes no existeixen en el món, però no tens raó en l'altra. El principi de causalitat sí que té sentit, perquè ajuda la ciència a relacionar un fet A amb un fet B. I aquest fet A i aquest fet B es troben connectats perquè el subjecte és el qui posa aquesta connexió. Però no el subjecte Joan, el subjecte Maria, etc etc. Ho posa tothom. És a dir, tots tenim a la nostra ment aquest concepte de causalitat que ens serveix per ordenar els fets. Molt bé, per últim, tenim les categories de modalitat, que són la possibilitat, l'existència i la necessitat. No? De fet, és possible que el Barça guanyi la Lliga, és un fet que avui estem impartint una classe virtual i és necessari que 2 més 2 siguin 4. Són aquests elements, diríem, de la lògica modal que també arrenca en època aristotèlica. Molt bé, doncs, per tant, com a conclusió, el principi de causalitat és universal i necessari perquè és a priori, és una forma a priori de l'enteniment, però és subjectiu perquè depèn de la ment humana. És a dir, que, en certa manera, Hume, per una banda, tindria raó, però per l'altra banda no tindria raó. Molt bé, això és tot. Deixem aquí l'analítica transcendental i a la propera sessió parlarem ja de la dialèctica transcendental, que és l'última part que treballarem de la crítica de la raó pura.